La cultura és difícil d'explicar perquè sembla que és tot i que està a tot arreu. A més, està feta d'intangibles. Però, què són els intangibles? És la creativitat, la capacitat d'enfrontar-se a la frustració, la companyia, la imaginació, aquell esforç gegant i aparentment imperceptible, la valentia, la por, les pessigolles abans de sortir a l'escenari, la mirada còmplice tranquil·litzadora, pensar fora de la capsa preestablerta, el sentit crític, la convivència, el civisme, aprendre a estimar i cuidar l'entorn. Tots aquests intangibles són presents en el fet artístic, és a dir, que són presents avui i són presents a cada classe, a cada obra, a cada escultura. Estan impregnats a les butaques, a l'escenari i fins i tot, si tanqueu els ulls i respireu profund, ho notareu a l'aire. Fer possible el treball dels intangibles a través del fet artístic a cada projecte i cada classe no és gens fàcil, però de la vostra mà ho és una mica més. Per agrair i posar en relleu el vostre suport, hem creat la petjada digital, una acció per reconèixer i visibilitzar el vostre suport. Les xarxes socials fa temps que s'han instal·lat amb força a la nostra quotidianitat. Per això, en aquest gran aparador, us volem donar les gràcies per recolzar el fet artístic, la cultura i els intangibles. La petjada digital va començar el 2023 i continuarà el 2024, amb totes aquelles empreses que vulgueu participar. Volem continuar creuant audiències, teixint la xarxa de xarxes que ens ajuda a tots i, sobretot, a fer visible que el Consell de Mecenatge del Teatre Claver és motor de canvi i transformació social a través del fet artístic. Us estareu preguntant què teniu a veure amb això dels intangibles? Doncs la resposta és que teniu molt a veure. De fet, en sou la clau. Els intangibles no són tan abstractes o eteris com semblen. Els intangibles es transformen en valors com ho són l'ètica, el respecte, la solidaritat, la tolerància, la justícia, el sentiment de comunitat i la cura de l'altre, la integritat, la creativitat, la sostenibilitat, valors troncals per a una societat més justa i igualitària. El fet artístic és un gran vehicle per transformar les persones i, amb elles, la societat. Per tot això, vosaltres, el Consell de Mecenatge del Teatre Claver, sou tan importants, perquè recolzant la cultura ens ajudeu a continuar treballant el fet artístic i amb ell els intangibles, que es converteixen en valors que transformen la societat. Així doncs, sou agents de canvi, claus per a una transformació social ben tangible cap a una ciutadania més justa, igualitària i sostenible. Gràcies per fer-ho possible.